Aynen. Distret. Que per sort d'això se'n responsabilitza en Jair Domínguez, que és a l'Empordà, ben lluny, de Barcelona. Sí, i tu t'entens amb els Oigan i ens portes el més destacable de la setmana. Hi ha Oigans a Twitter? No ho sé. No, tampoc, però com a mínim ho han intentat. Sí? Perquè al fòrum de kiosquea.net, sí, no pregunteu més, hi ha un missatge, tot en cas, sí, hi ha un missatge amb 40 respostes i el missatge es diu: necesito registrarme en Twitter como lo hago. Perquè no hi ha interrogació. Sí. És de setembre de 2010, a veure si podeu retenir aquesta data. Setembre de 2010. Més d'un any. Més d'un any. I el missatge diu: me quiero registrar en Twitter y no puedo, porf, ayúdenme, ¿cómo lo hago? Díganme. Atenció a les respostes que comencen així. Katiana: hola, ¿cómo me puedo registrar en Twitter? Yo, Mayra: hola, ¿cómo me puedo hacer un tweet? Yo me lo quiero hacer. Ae: hola, ¿cómo me puedo registrarse en Twitter? Les respostes són això, eh? Una altra, de la Miri. Respostes que són preguntes. Sí, sí, sí. Això va molt bé, eh? És un mètode deductiu, perquè a través de les preguntes tu mateix trobes la resposta. Jo us asseguro i us juro aquí que no hi ha cap signe d'interrogació a cap pregunta d'aquestes, eh? Tots són afirmacions. Tots són... ¿Cómo me registro? ¿Cómo hago? Te dan una de vueltas. Quiero registrarme en Twitter. Mig en majúscules i mig no. Un altre que es diu Linda diu: ¿cómo me registro? Un tal mono diu: ¿cómo hago para registrarme en Twitter yo, Roger? Saps que he arribat a pensar jo, dels Oigan? Què? Que no tenen pantalla. Ah. Que només tenen el teclat. Per això hi ha tants errors. Ells més o menys creuen que estan escrivint bé, però com que no poden comprovar, allà queda. Clar, van tirant. Sí. Per exemple, una que es diu Candy diu: Candy, necesito registrarme en Twitter. S'ho diu ella mateixa, eh? Necessita i s'ho diu, s'ho recorda. Després acaba tota aquesta gent que demana com poder registrar i apareix una que diu: hola a todos. Ei. Només ha dit això, eh? Ja està, eh? Ja està. No es pot dir res més. Era la resposta. Després, un altre personatge diu: el acceso al formulario para registrarse es cuesta arriba. Se invierte mucho tiempo. Todos los renglones dicen registrarte y cero formas. Però si no hi ha res més fàcil que entrar a Twitter. No sabe ni hablar. De veritat, poses 4, que no hi ha... 4 dades i ja estàs tuitejant. En teoria no hi ha res més fàcil que Twitter, per això hi ha tanta gent. No? Exacte, sí, sí, més gent fins i tot que Facebook. Però ja el 2 de novembre de 2011, és a dir, fa 4 dies, apareix l'Ole i diu: yo también me quiero registrar como hago. O sigui, nois, no hi ha manera. Portem un any i 2 mesos i no s'ha solucionat el tema, eh? Quin horror. Fa 4 dies apareix una tal La Bebe. La Bebe. I diu: Oigan. Hosti, quina veu, no, La Bebe? Sí, sí, La Bebe diu així. Oigan. Diu: oigan, quiero abrir un Twitter y no sé cómo. És a dir, un any i mig després, no sabem escriure Twitter encara, eh? No, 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 i no saben quin verb s'ha d'utilitzar per entrar. No, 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 clar, abrir quiero un Twitter. Abrir un quiero Twitter. Abrir un Twitter. Van molt despistats els Oigan en qüestió de Twitter, que segueixin movent-se pels fòrums, potser. Atenció, perquè apareix un altre noi. A veure. Atenció, però és estrany perquè aquest missatge apareix tot seguit d'aquell de novembre de 2010, però en data de 14 de desembre de 2010. Ai, carai. És ideal. Ha escrit després, però un any abans. Ai. Això és una paradoxa temporal, eh? El que és una paradoxa és el que ell diu. Que diu, que diu: sense venir cuento de res, comença la frase amb un pero. Sí. Que això ja és inquietant. Diu: pero me aparece en la computadora que no se puede, Jonathan. El propi, eh? Sí, sí, sí. El propi està. Jonathan. Estan desbordats. Estan desbordats, o sigui, no poden amb Twitter, els Oigan. No poden. Atenció, després ja ve Joaco, en Joaco, que sí, ja veu que no, per les bones, per les males és molt difícil, i ja diu una frase típica, Oigan, que és: por favor, en ve alta, lo pido que me lo acepten el Twitter. Està suplicant, eh? Accepten, us juro, que està escrit a Mac, a Mesa i una P i una T. Aquests aplaudiments... M'imagino que no són per un Oigan. No, a que no dedueixes per què són. Que ha arribat la Viviana. Correcte. Oh. Vinga, ja podem marxar, Quim. S'ha acabat el programa. Si no de... Bona tarda. Si no, de què venien tots aquests d'Igualada? Ja m'explicaràs. Capellades! I capellades! I capellades! Capellades! Bueno, li he dit les rodalies. Ho deixem aquí, Jair? No, no, espera, que fa un missatge. Un moment, al final, perquè sempre hem d'acabar d'una manera. No podem deixar en Joaco amb por favor, lo pido que me lo acepten. Tens tota la raó. Oigan! Tot aquest missatge acaba amb un Oigan. Bueno, no és Oigan, perquè està tot ben escrit d'en Jap, que diu: te recomiendo el Facebook. És a dir, ho hem acabat de la millor manera possible enviant-los a un altre lloc on no faran tant de mal com a Twitter. Doncs que els hi vagi molt bé per Facebook en els nostres amics Oigan. Gràcies, Jair. Gràcies.
moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.